Tens un robot aspirador que realment neteja la teva casa? El número 1 d'avui és el rei de la neteja i et sorprendrà amb les seves capacitats. Top 5 dels millors robots aspiradors per a tu llar. El següent robot aspirador de la nostra llista és el Lafan M310. Però, què passa quan busquem un robot aspirador que sigui una mica més assequible? El següent robot aspirador de la nostra llista és el Lafan M330. I finalment, el número 1 de la nostra llista és el Lafan M330 Pro. El Lafan M330 Pro és el millor robot aspirador de la nostra llista. Amb una potència de succió de 5.000 pascals i una autonomia de 150 minuts, aquest robot aspirador és capaç de netejar la teva casa sense problemes. El Lafan M330 Pro també compta amb una navegació TOF i una aplicació mòbil per controlar-lo. El Lafan M330 Pro és molt eficient i silenciós, i els usuaris l'han valorat amb 4,3 estrelles sobre 5. El Lafan M330 Pro és una opció molt interessant per a qui busca un robot aspirador d'alta qualitat. El Lafan M330 Pro és molt fàcil d'usar i molt pràctic, i és ideal per a qui té mascotes. I així acaba la nostra llista dels millors robots aspiradors del mercat. Si estàs buscant un robot aspirador que sigui eficient, silenciós i fàcil d'usar, el Lafan M330 Pro és la millor opció. No oblidis de subscriure't al nostre canal per a més continguts interessants. Gràcies per veure. Ara anem al número 5 de la nostra llista. El robot aspirador que ocupa aquest lloc és molt bàsic, però eficient.